La pista de Sabadell és un dels 6 grans espais on Salut vacunarà massivament la població. Els últims mesos s'ha convertit en un hospital de campanya i ara, quan sigui necessari, retiraran els llits perquè serveixi de punt de vacunació. També s'habilitaran la Fira de Barcelona, la de Cornellà, el Palau Firal de Girona, el pavelló 11 de setembre de Lleida i un espai a Tarragona encara per determinar. En cas que fos necessari, s'hi podria afegir el Camp Nou, però tot dependrà del nombre de vacunes que arribin. Evidentment, tenir després les dosis. Aquí a Espanya han estat arribant amb més contagotes. Ens fiquem també una mica pals a les rodes, no? I no administrem totes les vacunes que podem, doncs evidentment mai enganxarem aquest ritme de vacunació. Aquests grans espais i 46 més de capacitat mitjana complementaran els 433 CAPs que ja estan vacunant i per fer-ho comptaran amb 9.000 voluntaris, entre ells els odontòlegs que reclamen que els acabin de vacunar. Està molt bé fer rodes de premsa per anunciar que estem preparats, però s'ha de ser realistes. Ara per ara tenim uns 600 dentistes que encara no han rebut ni tan sols la primera dosi. L'objectiu és immunitzar en el mínim temps possible el 70% de la població, el percentatge que es considera necessari per aconseguir la immunització de ramat.